Necessito que m'escoltis. Necessito unes vacances. No em cal anar-me'n gaire lluny d'aquí. El que em cal és anar-me'n ben lluny de tu. No necessito el teu pessimisme. Ni els teus dubtes. Ni les teves pors. Han estat 2 anys molt durs i... ara necessito el teu costat bo. Joan! Ara necessito estar amb la gent que estimo. Que m'ajudis a creure en mi. Ara necessito menjar i veure coses bones que em facin feliç. Inspira'm a provar coses noves. Necessito un canvi. I deixa de dir-me que ja vindran temps millors. Hem de tornar a trobar-nos, no puc esperar. El temps que ens ha tocat viure és la meva vida. I ara sé com la vull viure. Enviar missatge a mi mateix. Aquí, ara i així.